Hola, què tal? Com esteu? Espero que molt bé. A mi quasi se'm passa el Dia Internacional de la Dislèxia. I jo, com a bona dislèxica que sóc, hi vull donar una miqueta de ressò. Per mi la dislèxia és una dificultat que m'acompanyarà tota la vida. Com una bona dona un dia em va dir: oi que una persona que té els ulls blaus tindrà els ulls blaus tota la vida? Doncs tu, que ets dislèxica, seràs dislèxica tota la vida. En el meu cas, quan era petita, era la dificultat d'aprenentatge. Per què? Perquè em costava escriure, em costava llegir, em costava la comprensió lectora i m'havia de buscar les estratègies ràpid i millor per estar als estàndards que necessitava per passar de curs. Ja cansada de sentir-me el bitxo raro per tenir-me que esforçar el doble o el triple per arribar a aquells estàndards, em van diagnosticar dislèxia. Llavors, vaig començar a veure la part bona d'aquesta dificultat. Aquesta dificultat d'aprenentatge el que va fer és fer-me desenvolupar altres habilitats que potser a dia d'avui no tindria, com la creativitat, la resiliència, ser treballadora. Qualitats que a dia d'avui veig que empreses ho busquen, però després posen com a filtre tindre uns estudis molt alts de català o tindre uns estudis que potser un dislèxic no ha tingut l'oportunitat de cursar. Què vull dir amb això? Que moltes empreses, a més de posar uns nivells alts de català o d'estudis per optar a un perfil de feina que busqueu, potser un dels requisits que hauríeu de posar és ser dislèxic. Crec que aquestes persones són resilients, crec que aquestes persones són creatives, són resolutives. Així que des d'aquí animo totes aquestes empreses que necessiteu persones creatives, resilients, treballadores i amb ganes, potser en aquests perfils de feina hauríeu de posar a un dislèxic. Des d'aquí, Podcast Vincles, ja hem fet ressò de la dislèxia. Animo a tots, a totes que tingueu dislèxia a fer una miqueta més de ressò. Ja sé que a dia d'avui potser està una mica vist, però encara queda molt. Així que Vincles continuarà parlant, continuarà gravant per poder-nos escoltar i veure i compartir. Fins aviat!